Molt bones a tots i totes. El passat mes de novembre vam assistir al Saló del Manga de Barcelona. Hi havia moltes ganes i el primer que vam trobar és en Rinkotsu, pilar del foc del manga i anime de Kimetsu no Yaiba. I tot i ser un Saló del Manga reduït comparat amb altres edicions pel tema del Covid, la veritat és que hi va haver molts actes com aquest, que t'ensenyaven les diferents escritures que hi ha en japonès, i també moltes exposicions com les de Selecta Vision i altres productores d'anime, també Planeta, l'editorial Planeta, amb mangas d'un dels meus mangakes preferits, el senyor Naoki Urasawa, autor de Yaguara, autor de Monster, aquí ho veiem, que se'n va fer un anime, per cert, molt ben doblat, Pluto i altres. També Planeta va treure temes de Dragon Quest, que era previ a anunciar l'arribada del manga de Dino Daiboken amb la seva edició, diguem, definitiva. També protagonisme per Saint Seiya, un anime que té molt abandonat Toei Animation, però que el manga, ja quant a figures, té molta tirada. I aquí tenim també un exemple de lo que és editar manga avui en dia, digitalment. Ja no és en paper, si és que algú ho fa, jo crec que no. Avui en dia ja tots són així digitals. I menjar, menjar. La veritat és que vam triar uns takoyaki, un clàssic plat d'Osaka. Sí que és cert que aquí potser ens faltava una mica més de salsa, no la vam demanar, error nostre, però igualment sensacional. Hi havia molt espai per tothom, normes Covid. I aquí, amb el cònsol general del Japó a Barcelona, hi va haver un acte de l'obertura d'un barril de sake que van compartir amb la gent. Va servir per el shaku, aquesta espècie de cucharita de bambú, és per servir. I bueno, pues de tres. A la de tres vamos a dar el golpe inaugural, ¿vale? Para abrir el barril. Bien fuerte, con alegría, ¿vale? Esperemos que no se nos rompa la tapa porque no podemos hacer una foto. Pero venga, pues a la de tres, contamos todos. A la de una, a la de dos y a la de tres. Muy bien. Bueno, 150 gramos de arroz o 180 mililitros de líquido. Y se utilizaba pues, para pagar el salario. Bueno, el salario normal lo pagaba con sal, los japoneses con arroz. También es para medir la riqueza pues, de un castillo, de un lugar, etc. ¿No? Entonces, bueno, lo vamos a utilizar para servir el sake, para brindar. Sí, la gente le vamos a poner al L'acte estrella del Saló del Manga 2021, sens dubte, va ser el directe amb Tòquio, concretament al Museu Tòquio Wasó, d'on es van forjar mangakes de l'alçada d'Osamu Tezuka, considerat el déu del manga, i l'autor de Doraemon. Sens dubte, visita indispensable en el pròxim viatge, quan es pugui, al Japó. Este señor que acompaña al señor Koide se llama Kumagai-san y es, trabaja en el distrito de Toshima y es el encargado, pues, de entre otros trabajos, del pues, proyecto de Tokyo Wasō. Hace 13 años, nos comentaba el señor Koide, inauguraron en este parque en el que ahora se ha levantado este museo, es un parque público. Levantaron un monumento a Tokyo Wasō y el año pasado pues, pudieron inaugurar este museo. Pues tenemos aquí las dos cajas estas o estantes para dejar los zapatos. Los habitantes, los mangakas, usaban la de la derecha. Así que vamos a aprovechar la ocasión para ponerlos exactamente en el mismo sitio.
son muchos los museos en Japón donde tengas que entrar descalzo, ¿eh? Tenemos el pasillo central, en los lados tenemos las diferentes habitaciones o pisos. Es un pasillo inusualmente amplio para este tipo de departamentos de aquella época. Como cuando él vivía ahí. Ahora en Tokyo Basho están realizando una exposición sobre shoujo manga y están aprovechando el espacio de la habitación de Tezuka para poner unas ilustraciones e información sobre la obra de Hideko Mizuno, que es la única mujer, de hecho, que vivió mangaka, la única mujer mangaka que vivió en Tokyo Basho. Esta sería... Vemos que fuera, por cierto... Cuando salió Osamu Tezuka de Tokyo Basho para mudarse a otro sitio, los Fujiko Fujio eran dos autores, Fujiko, que después se separaron, y uno era Fujiko Fujio E y el otro Fujiko F Fujio. Fujiko Fujio E ocupó la habitación de Tezuka y un poco más tarde, cuando se liberó la de al lado, fue Fujiko F Fujio, que es el autor de Doraemon, el que ocupó la habitación contigua, que es la que estamos visitando en este momento. Todavía vive en la actualidad, que era muy, muy amigo de Ishinomori y de Akatsuka. Ishinomori tenía televisión y Yokota dijo, pues yo también, así que se compró una. Un punto que pasó para realizar un proyecto conjunto con Akatsuka e Ishinomori. で、その3人の合作のペンネームがユーマイヤっていうんですけども、ユーマイヤの M は水野、I が石の森、A が赤塚で、マイヤって呼んで、そこに U をつけて、ちょっとこうドイツ語っぽい感じに雰囲気にしたそうです。El proyecto conjunto en el que trabajaron, o los proyectos conjuntos, fueron...realizados entre los tres bajo el seudónimo de Yu Maya, U-M-I-A, la M de Mizuno, la I de Ishinomori, la A de Akatsuka, y leído así parecía que fuera como un autor alemán, ¿no? Yu Maya. Fora de lo que és el Saló del Manga, del recinte, a la plaça Espanya, Gran Via, vam trobar una exposició de la Tamashii Nations, amb figures de Senseiya, i Dragon Ball, bàsicament, també, com no, de Kimetsu no Yaiba. I el vídeo no s'acaba aquí, la veritat és que vam registrar poques imatges, el que ens vam dedicar més és a fer fotografies. Només entrar al Saló del Manga hi havia un recordatori doncs, de tots els mangakes, no?, que han anat passant pel Saló del Manga. I, de fet, en un d'aquells recordatoris es va fer menció a Osamu Tezuka, i és que, junt amb el seu fill, es va fer una exposició al MNAC, a Barcelona, aquí està. Ens la vam perdre. Ai, senyor, quin error. Quin error. I ja dintre del Saló del Manga, doncs aquí ho veieu, estants flipants, sac de figures. De fet, en vam comprar una, ja veureu d'aquí una estona les compres. Animes, com sempre presents, amb Mazinger Z, figures de Kimetsu no Yaiba, els peluix. El que més va triomfar, sens dubte. I tinc testimonis. Figures de Dragon Ball, de tots els colors, de Dragon Ball, de Dragon Ball Z, de Dragon Ball GT, de Dragon Ball Super, figures del Freezer, figures del Goku, del Son Gohan, en fi, dels personatges de la sèrie. També de Kimetsu no Yaiba, amb la Nezuko i tota la resta de la pandilla. Aquí els tenim. La veritat és que hi havia figures molt cares.
i figures millor de preu, que a mi em semblaven millors, però bé, millor per un servidor, no? I res, com tot Saló del Manga, doncs és al cap i a la fi és una agrupació de tendes, també supermercats, i per tant és una exposició brutal. Figures de Gundam, una sèrie que aquí no sé si va arribar, però potser es va intentar, però res. Aquí cartells que anunciaven els actes, al qual un d'ells vam assistir. La moto em sembla que era la de Kira, no la de la Bulma, de Dragon Ball. I el Tori, no és el Tori de Miyajima, el famós Tori, que hi ha enmig de l'aigua, però bé, també tenim el Tori aquí a Barcelona, el vam tenir uns dies. I els gasapon, les màquines de gasapon, molt habituals al Japó i que aquí també n'hi ha a tendes habituals de manga i anime a Barcelona. I a d'altres llocs també. Merchandising, que també em van comprar, de samarretes no d'aquest tipus, tan cridaneres, diguem, però sí que em van comprar unes altres. Hi ha de gustos per tots els colors, i això ja ho havíem vist en el vídeo també, com s'ensenyaven les diferents formes d'escriptura en japonès. La veritat és que en això jo no sóc una entesa, que hi ha el kanji i no sé què més. Reivindicacions, jo més que Bola de Drac, el que vull és més anime a TV3, senzillament. Bola de Drac ja l'hem emès moltes vegades. I Dragon Ball Super és un desastre. I res, també venda de llibres, més figures... I Saint Seiya, aquí amb els DVDs de Selecta Vision, però també les figures. Dragon Ball GT, un anime que sembla ja caducat, però que aquí l'editorial Planeta publica... No és un manga, sinó que són fotos de l'anime. Dragon Quest, que ja ho havíem esmentat abans, tenia sentit que ho exposessin tot lo de la saga Dragon Quest perquè en dies posteriors, l'últim dia, amb Saló del Manga, van anunciar que traien Dino Daimoken, el manga estrella de la saga. Dragon Ball, l'edició Kanzenban de Saint Seiya, que curiosament la treuen ara, quan el Japó s'està traient l'edició definitiva, a la qual l'autor Masami Kurumada està fent canvis, i Planeta, l'editorial Planeta, que va recuperant mangas nostàlgics, no? Que al seu dia va editar l'editorial Glenat, com Ranma, el Doctor Slump, l'Amo, que per cert ara tornarà un nou anime de l'Amo, veurem amb què queda, si serà un remake, espero que no, i espero que sigui un nou anime, tipus el que han fet amb Inuyasha, Yashahime. I l'ho dit, a l'editorial Planeta, apostant fort per Naoki Urasawa, llàstima que no es porten el manga de Yawara, que ens l'estem comprant en francès, gràcies a l'editorial Vicana. I aquí teniu els mangakas d'ara, tot digital. I el menjar que no falti, Al Japó, els takoyaki, la veritat és que... sensacional. Ja sabeu que porten trossos de pop a dins, és boníssim. Aquí ens faltava una mica més de salsa, bueno, bastanta salsa. I bé, els preus, pues... bueno, són els que són. Suposo que estan bé. Tot i que a fora també hi havia menjar no japonès, De fet, per dinar ens van fotre una bona hamburguesa, perquè als estants japonesos hi havia massa cua. I el barril de sake que hem dit abans, amb la presència del cònsol general del Japó a Barcelona, que també va estar a la presentació del Museu Tokyo Wasō, amb el directe a Tòquio. Aquí tenim els diferents actes que s'anaven anunciant. Nosaltres només vam anar un dia, entrada d'un dia. Les cues, en aquest cas no per anar-se a vacunar, com diu el cartell, sinó per entrar al Saló del Manga. De fet, ens hem vacunat recentment i ens hem posat la tercera dosis. I aquí l'acte que hem dit abans amb el Museu Tokyo Wasō, amb el Marc Bernabé fent de traductor simultani, i retrobament amb el Josep, el Zenki i el Ricard, l'Animetal, el staff d'Infotaku i un servidor, el Tokairin. Ai, veig records. Recordo el Saló del Manga o el Saló del Còmic de 2004, que vam fer una gincama. I aquí el que vam comprar, dos llibres de l'editorial Satori, la figura de la Nezuko de Kimetsu no Yaiba i dues samarretes. Això sí que no ho vam comprar, la figura de Saint Seiya ja ho veieu, 400 euros, figures de Gundam a 260 euros, al Japó també són cares, I aquestes no tenen preu, però bueno, aquestes en teoria són millor de preu. I aquí tenim, sagues barrejades de Dragon Ball Z, Dragon Ball Super, aquí Kimetsu no Yaiba, novament. Figures, novament, caríssimes de Saint Seiya, aquí amb el Death Mask, Màscara de Muerte, dels Cavallers d'Or. I aquí de nou el Rinkotsu, figura de Kimetsu no Yaiba, em sembla que estava, aquí diu, ja uns 30 euros, no? Déu-n'hi-do, està bé de preu. I els cosplay, jo no sóc de disfressar-me, però sí que m'agrada veure com la gent se disfressa i com no
El personatge estrella o els personatges estrella eren els de Kimetsu no Yaiba, aquí els tenim, amb la Nezuko, la noia que surt allà vestida de Nezuko, més o menys encertada, però bé, s'intenta. I finalment acabem compartint les imatges de les figures que vam poder veure a l'exposició Tamashii Nations. Això no pertany al Saló del Manga, però per proximitat estava just al costat de la Fira de Barcelona. Hi vam anar i la veritat és que algunes de les figures ens van sorprendre, altres no, com per exemple les de Saint Seiya, que com deia abans és un manga i un anime, sobretot a nivell d'anime molt ningunejat per la seva productora Toei Animation, però a nivell de manga i de figures, la veritat és que ven molt, i prova d'elles que en una exposició de la Tamashii Nations on destaca, com veieu, Dragon Ball, Gundam, Kimetsu no Yaiba, doncs aquí ho teniu, Saint Seiya, amb els seus cavallers daurats, i el Doraemon, que no pot faltar enlloc al Japó, i tampoc aquí, que també va ser un anime molt emès a la televisió de Catalunya. Quins temps aquells! Els Gundam, que aquí no van tenir presència mai, però que al Japó és un èxit assegurat. I sí, les figures del Metal Conan, Detectiu Conan, que aquí està sent doblat al català des del capítol 1 i totes les pel·lícules. En fi, no pot faltar un Goku gran amb el seu Kamehameha. I res, ho deixem aquí. Fins a la propera. Salutacions.